Els profes esteu fent molts vídeos i això està molt i molt bé. Alguns profes esteu sent però molt desagraïts amb la gent que fa música i això està molt malament. La música és superimportant pels vídeos, els hi dona emoció. Aquesta imatge és trista, aquesta imatge és alegre, és la música en molts casos que dona emoció. Li dona ritme, els fa més digeribles. La música és molt, molt important pel vídeo. Per sort, a dia d'avui és molt fàcil trobar músiques molt bones i gratuïtes. Hi ha molts recursos per trobar-ho. Però abans de tot això, fem un petit exercici d'empatia. D'on ens pensem que surt aquesta música? Surt del no-res? L'han fet uns robots? Segur que hi ha webs de robots que fan música, però no és el cas. D'on surt? Qui l'ha fet? Ostres, aquesta música segur que l'ha fet algú amb el seu temps, amb la seva il·lusió i el seu talent. Si la utilitzem no ens costa absolutament res. Ser agraïts, gràcies. Siguem agraïts, no costa res, molt important. Aquesta persona està donant aquesta música perquè l'utilitzem, però, ostres, siguem agraïts. A lo millor de que algú sent el nostre vídeo, a aquesta persona li surt una oportunitat de feina, a lo millor li ofereixen col·laborar en una producció audiovisual d'un documental o d'una sèrie, o participar en un videojoc, que ara se'n fan moltíssims i donen feina a molta gent, artistes, músics, dona feina a molta gent, l'indústria de l'entreteniment. Siguem agraïts. Ostres, si algú ha fet una música que a nosaltres ens agrada i ens serveix a fer millor el nostre vídeo, el mínim que podem fer és dir gràcies. I la manera de dir gràcies en audiovisuals és posant unes lletres ben grans al final, ben grans i ben clares, i a la descripció del vídeo. I no posar música per usuari, no, posar clar. Pensem que, ostres, que el puguin trobar amb aquesta persona que ha fet música. Va, és una mica de feina, però és un quasi d'educació només. Ser agraïts amb els músics, i en total en general, però ara amb els músics. Va, perdoneu, després de tot aquest discurs moralista, doncs anem a mirar 3 webs d'on treure música gratuïta. Va. La primera, Free Music Archive. Free Music Archive és la primera perquè és la que fa més anys que faig servir. Com funciona? Teniu aquí aquesta vista, hi ha els curadors, que són persones que es dediquen a endreçar vídeo i tu cliques i és com un filtre, però després pots buscar-ho per gènere, per exemple. I aquí veureu tot d'opcions. Una petita pega que té és que només està en anglès, però bé, ens en podem en sortir. Segur que sí, va. Fixeu-vos, aquí tenim les últimes que s'han penjat i aquí tenim per gènere. Una cosa, Free Music Archive és gratuït, tot és gratuït. Ara bé, en els usos docents, la música generalment serà gratuïta. Sistema primària, sistema secundària, batxillerat, grau, això es considera un ús no comercial i podem utilitzar la música amb tranquil·litat. Ara bé, quan estem en formació contínua, formació en empreses, màsters, això estem en una línia gris que val més que us documenteu i escapa una mica a l'objectiu d'aquest vídeo. Però en resum, si estem en usos docents, des de primària fins a grau, aquesta música ens servirà tota. Ara bé, fixem-nos que quan cliquem una cançó, fixeu-vos, me'n vinc, per estil, música folk. Vinga, agafo la primera que em surt, aquí veiem l'artista, aquí veiem l'àlbum, etiquetes, bla bla. Clico aquesta cançó i aquí a la dreta ja em diu quina llicència té. Per exemple, aquesta, veieu, em diu que no la podria utilitzar comercialment parlant. Si és per passar un videoclasse o per transmetre o per penjar al Moodle, bé, cap problema. Que és per ús comercial, aquesta música no. Va, que m'estic allargant una mica. Free Music Archive, trobareu els enllaços a la descripció del vídeo. Segona plataforma. SoundCloud. SoundCloud és, explicat molt ràpid i malament, és el youtuber del so, de la música. Aquí hi ha moltíssims artistes que estan penjant cançons, estan penjant remixos de músiques, estan penjant podcasts, i és una plataforma enorme. Per un costat està bé perquè això ens dona molt continguts i molt contemporanis, que això us pot permetre connectar més amb els vostres alumnes, però alhora és una selva tan gran de continguts que a vegades desespera una mica. Fixeu-vos, és això, és com un YouTube de música. Ara, per exemple, li poso, no ho sé, Funny, i busco. Fixeu-vos, em retorna els resultats, però nosaltres el que volem és, aquí a Tracks, que és música, hi ha un filtre que això és el que ens interessa, que és dir, música que puc utilitzar comercialment o música per compartir, o sigui, música que jo puc compartir. O per modificar, hi ha diversos nivells. Posem. Veieu, aquí ja m'ha filtrat. Jo sé que ara, veieu, això és instrumental, podeu buscar per hashtags, podeu
El problema que té és l'avantatge que té, que és molt gran, hi ha molts continguts que s'estan fent cada dia nous, però just aquest avantatge de tanta tria a vegades pot ser una mica aclaparador. Però bé, veieu, ara he posat aquí Funny, filtro, i jo puc utilitzar aquesta música pel meu vídeo educatiu. Anem pel tercer recurs, que és un vell conegut, Pixabay. Pixabay ens proveeix d'imatges gratuïtes. Ei, el que us he dit dels músics també serveix pels fotògrafs. Siguem agraïts, punyetes. Si fem servir una imatge no costa res dir gràcies. I a internet les gràcies es posen amb text, amb un enllaç. Vale? Va, Pixabay. Fixeu-vos que aquí a la part de la dreta tenim una pestanya que pel vídeo que ens toca ens agrada molt. Music. Fixeu-vos. Tenim música que podem utilitzar, descarregar immediatament sense registrar-nos, sense res, i utilitzar-la. Insisteixo en això, va, siguem agraïts, posem enllaços, posem noms de qui ens ha proveït la música. Vale? Aquí podem fer per mood, o sigui, per estat d'ànim, volem que sigui més així, volem que sigui més això, o per estils musicals. Veieu, el movement a vegades ens interessa que tingui molt ritme, penseu que una música amb molt ritme us obligarà a posar moltes imatges, una música més lenta us pot permetre imatges més llargues, etc. Però veieu, aquí tenim unes eines bàsiques de cerca. Finalment, vull ensenyar, no és de música, però hi ha una web que m'agrada moltíssim, que és freesound.org, també la posaré, que és de sons, que és efectes de sons, que si una moneda que cau, que si una bomba, que si, no sé, quina ni m'agrada, tot d'efectes sonors, i és molt maca, cada so, veieu per exemple, clico en aquest primer so i veieu que de llicència majoritàriament són totes Creative Commons, o sigui que aquests sons els podem fer servir i a vegades ens poden arreglar vídeos o fer els divertits, val? Doncs hem vist Free Music Archive, hem vist SoundCloud, hem vist que Pixabay té Music i hem vist Freesound. Hi ha moltíssims més recursos, aquests per comoditat són els que utilitzo més. Espero que us serveixin d'alguna cosa i sobretot, punyetes, siguem agraïts amb els músics que fan música molt ben parida. Va, ens veiem!